Moldàvia, afortunadament, va donar la nota del que ha de ser Eurovisió amb una barreja de minifalda i traje típic excepcional. Jo, des d'aquí, el meu agraïment Sergi a l'existència... Sergi Pami, jo moldau, jo sóc moldau, de dalt a baix. No en tinc cap dubte que la millor cançó de llarg que es va sentir a Moscou va ser la de Moldàvia. T'he de dir que Moldàvia és els països anys llums en quant a interès de tota la resta. La gent es fixa més en Noruega i en el sistema educatiu finlandès. El sistema educatiu moldau és brutal. S'ensenya a tocar l'acordeó amb metros en marxa i a demanar almoina pel carrer. Excepcional. Aquest és un país que sortirà endavant tal com s'està posant al món. Moldàvia sobreviurà. No ho tinc tan clar de Puerto Rico. Un país modern, amb una renta per càpita brutal, progrés, tecnologia, I+D, Sala Martín, vull dir el que vulguis. Comparat a Moldàvia, això... Va, d'acord, seguirem el camí de Moldàvia.